aquests productes de la terra, aquests productes de primera gama, els que tenim el sort de ser el primer món, hem de procurar doncs, consumir-los per defensar-los, per protegir-los, per deixar una herència a les generacions futures. Per això som uns dels països del món amb edat més longeva. És precisament per aquesta raó. I hem de fer pedagogia a l'escola per la infància, pedagogia a les llars de les noves famílies i no parar de prescriure el valor de cada un dels aliments. No ens hem d'avorrir dels aliments. No és cap càstig algú que li diuen has de menjar bullit. Un bullit pot ser magnífic, però cuinar és producte i coneixement. Per això s'ha de fer pedagogia d'aquest coneixement que amb un producte de proximitat és realment excel·lència. La xarxa Productes de la Terra, que és un programa transversal de la Diputació de Barcelona, amb l'ajuda de la Fundació Miquel Agustí i de la Fundació Alícia, ens va semblar molt adequat poder concentrar una jornada intensa, però segur que molt interessant, en el dia d'avui. Quan posem doncs, la xarxa de Productes de la Terra amb totes les empreses, més de 1.400 empreses, petits pagesos, petits productors, petits empresaris, per desenvolupar l'enfortiment d'aquesta xarxa, perquè realment doncs, aquestes empreses tinguin la viabilitat que necessitem perquè aquesta producció doncs, arribi a aquesta excel·lència.